de conduir. Ainhoa, a veure, conta'ns, què te diuen? Ximo, com podreu veure, estem en una classe teòrica de l'examen de conduir, però estos alumnes encara no saben quan podran realitzar aquest examen pràctic. Però per a saber més anem a parlar amb Núria i Raül, que són professors d'autoescola, perquè hi ha un col·lapse per falta d'examinadors. I a vosaltres, a les autoescoles, com vos està afectant això? Molt malament, la veritat, perquè nosaltres ens falta no tenim temps per a planificar les pràctiques que volem fer perquè no tenim examinadors. Sí que venim de fer una reivindicació i hem aconseguit 800 exàmens més, però no és una manera continguda i tenim 3.000 persones, 3.500 persones en espera i això no pot... Sí que vull agrair als examinadors que per ells sí que volen fer hores extres i per almenys podem fer alguna cosa en aquestes hores extres que ens han donat i per almenys podem anar guanyant una miqueta que no tinguin tanta espera, però això no és continuat i és molt complicat per a nosaltres. I ja com professors fer una planificació de l'alumne que està començant a fer pràctiques i que a més no saps quan anirà a examen, això és molt complicat. La situació és complicada i Raül, tu abans em donaves xifres concretes d'ací de Castelló, veritat? 3.500 alumnes en espera, que vol dir que estan en la teòrica a provar, però que encara no han fet l'examen. Si només n'hi ha 5 examinadors, quan en Castelló li corresponen 10, aquesta falta d'examinadors és el fa que no puguem organitzar-se bé la feina, com ha dit la meva companya. Durant el mes de desembre jo sols vaig tindre 3 persones per a examinar. Ara, com estan fent hores extres, gràcies a la labor dels examinadors, cosa que els agraïm, evidentment, hi ha hagut províncies que no han volgut fer els examinadors hores extres. Així se m'han donat fins a març. Bien, i la pregunta meva és, i què passarà a partir de març? Podem organitzar-se? Doncs no ho sabem. Seguirem pressionant per a intentar que hi hagi una fluïdesa. Podeu mantenir-se les autoescoles amb aquestes circumstàncies? En les que tenim actuals que ens van donant exàmens a quan estem molt malament com ara, doncs anem rodant. Però el problema és que no podem. Els alumnes de pràctiques no podem dir-los ara anem a fer molts alumnes i anem a presentar-ne molts perquè tenim examen. Però en 2 mesos no tindrem places. La programació i la planificació d'aprenentatge d'un alumne és algo que és més continuat en el temps. Si la plantilla d'examinadors i de personal administratiu en la jefatura fos suficient, estos altibaixos, per dir-ho així, no estarien. Seria més fàcil. Hi ha un verdader col·lapse i què és el que demaneu des de les autoescoles? Correcte. Que puguem nosaltres planificar un aprenentatge d'una forma ordenada i lineal, claro. Si així se cobriren les places no hi hauria problema. És tan simple com això. Moltíssimes gràcies, Raül. Ja ho veieu, companys, que la situació és complicada, falten examinadors, també falten professors, i no només això passa així a Castelló, sinó a tota Espanya. De fet, la Direcció General de Tràfic ha oferit fins a 3.500 llocs de treball de professors d'autoescola. Moltes gràcies, Ainhoa. Esta és la situació. Les autoescoles de Castelló, de manera... Bueno, estan ara mateix alçant la